Electra no va poder dir adéu al seu pare i a la seva germana Ifigènia. Tampoc va poder vetllar els seus cossos ni donar-li sepultura. Aquest no és més que un petit i humil reconeixement per totes les ànimes que avui per avui tenen la situació de partir d'aquest món en la més terrible solitud. Tot l'amor, la força i la llum per totes les famílies que no poden estar a prop dels seus éssers estimats. Una besada i una aferrada ben gran. Força! Cada dia demano als déus que m'ajudin a obtenir la victòria. Demano que supervisin els dies del meu germà i que l'ajudin a tornar. Demano que em donin força al meu esperit per quan arribi l'hora.